Hola, molt bona tarda. Posar en contacte universitat i empresa és l'objectiu principal del 7è Fòrum d'Empreses de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Industrial i Aeronàutica de Terrassa, que es desenvolupa avui en el campus de la UPC. Els expliquem de seguida. Primer, altres titulars al sumari. Una junta de portaveus extraordinària posarà les bases d'un pacte contra la crisi amb mesures de promoció econòmica i serveis socials. El ple d'aquest dijous serà el de renúncia de Pere Navarro com a regidor. El Museu de la Ciència estrena una exposició per fer un repàs al procés d'industrialització de Catalunya a través de l'electricitat. S'hi poden veure avenços tecnològics de l'època a la comarca del Pallars. L'Escola de Música celebra aquest 2013 l'any Stravinsky. El centre acollirà nombroses activitats que culminaran amb la representació de la Consagració de la Primavera, obra cabdal del compositor rus. Avui les escoles d'Enginyeria Industrial i Aeronàutica de Terrassa acullen el 7è Fòrum d'Empreses, una jornada on titulats universitaris tenen contacte amb empresaris d'aquests sectors. A més, s'han programat conferències i col·loquis. Posar en contacte universitat i empresa és l'objectiu principal del 7è Fòrum d'Empreses de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Industrial i Aeronàutica de Terrassa. Diuen els organitzadors que es consolida com un dels ponts entre la universitat i l'empresa més importants de Catalunya. Durant tota la jornada, universitaris, especialment els que acaben de titular-se i els d'últim curs, podran conèixer les característiques i el perfil professional que busquen 42 importants empreses, líders dels sectors industrial i aeronàutic i també 8 institucions. En total, 2.300 futurs enginyers i enginyeres. Per aquest motiu, l'intercanvi d'informació i de currículums és la tònica general del fòrum en els 30 estands que s'han instal·lat. De moment ja he repartit 3 o 4 currículums, espero que uns quants més. I sí, contactes i algun contracte d'aquests de conveni de pràctiques amb alguna empresa. Conèixer una mica millor les empreses i aviam si tenim sort i trobem alguna oferta de feina. A la sala d'actes s'han programat 33 conferències, 2 taules rodones i 9 col·loquis. En la presentació del fòrum, Antoni Abad, president de la SECOT, ha dit que creu necessària la implicació de tots per fer més competitiu el país i aconseguir una societat del benestar, fugint del paternalisme de l'Estat. Abad creu que la corrupció i l'espionatge són un llast per sortir de la crisi. De que el principal problema de l'economia espanyola és la falta de qualitat de la democràcia espanyola. I afegiria, un país amb un sistema de poders poc independent i amb un nivell educatiu baix, no és democràtic encara que voti. Per aquest motiu, la patronal demanarà als partits polítics canvis en la llei electoral, transparència en el finançament de les formacions polítiques i modernitzar la funció pública i el sistema judicial. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, en el seu discurs s'ha preocupat pel futur d'una generació excel·lentment formada que ara no troba feina. Fenòmens com la migració forçada de molts joves excel·lentment preparats o com les elevadíssimes taxes d'atur juvenil evidencien que una de les prioritats pel nostre país és justament aquesta, és donar sortida i horitzons a tot el talent, a tot el coneixement i a tota l'empenta d'una sèrie de generacions que ara es troben bloquejades. L'ETSEIAT manté un lligam molt estret amb les empreses. A través de 456 convenis, els estudiants van realitzar l'any passat més de 180.000 hores de pràctiques en diferents indústries. El ple d'aquest dijous aprovarà la nova targeta d'autobús T blanca i debatrà 8 propostes de resolució, entre d'altres qüestions. La sessió de febrer també serà la de la renúncia de Pere Navarro com a regidor. Una junta de portaveus extraordinària assentarà les bases d'un pacte de ciutat contra la crisi. Així s'ha donat a conèixer després de l'habitual reunió dels portaveus municipals abans del ple de dijous. La proposta sorgeix del grup municipal del Partit Popular i busca el consens de totes les formacions per impulsar mesures urgents en els àmbits de la promoció econòmica i dels serveis socials. Convergència i Unió ha manifestat la seva voluntat de sumar-se a aquesta iniciativa, però presentarà al ple una moció on exposa 20 mesures concretes i específiques d'aplicació immediata per fer front als efectes de la crisi. La formació creu
que l'eina per gestionar-ho és el Comitè Tècnic d'Administració i Coordinació d'Àrees, un òrgan de recent creació on demanen la representació de tots els grups. Convergència i Unió portarà al ple dues propostes més, una en defensa de l'autonomia local i de les competències de la Generalitat davant la reforma de l'administració local que vol impulsar el govern central, i una altra per destinar els recursos necessaris per adequar la seu de l'Associació de Persones Sordes de Terrassa perquè l'entitat disposi d'una persona oïdora al seu servei que conegui la llengua de signes i que faci de mediadora i per sensibilitzar sobre la problemàtica del col·lectiu. El PP també vol impulsar la figura de l'agent cívic voluntari per informar de les normes de civisme i convivència vigents i col·laborar amb la policia municipal. Per la seva banda, Iniciativa per Catalunya Verds i Esquerra Unida i Alternativa presentarà al ple una proposta de resolució sobre la desprogramació del quart cinturó del planejament territorial vigent. Els Roig Verds demanen un estudi sobre les necessitats de mobilitat actuals. Pel que fa al PSC, portarà al ple una moció perquè la Generalitat tramiti una llei de transparència política abans de l'estiu i una llei electoral abans d'acabar l'any. A més, una proposta de resolució recolzada per PSC, Iniciativa i PP rebutjarà el tancament de l'escola Can Montlló i es proposa un possible acord de junta per demanar protecció a les polítiques socials a la Cimera Econòmica i Social Catalana del proper 16 de març. El ple del mes de febrer també serà el ple de renúncia de Pere Navarro com a regidor. Serà el seu últim dia al Saló de Plens després de 18 anys. Ocuparà el seu lloc al Modern Almagro, que prendrà l'acte de regidora en un ple extraordinari el proper 8 de març. Marta Roquer, d'Esquerra Republicana, és la nova alcaldessa de Rellinars en substitució d'Albert Ferrer. Una moció de censura presentada pel PSC, Esquerra i el grup independent de Rellinars ha provocat aquest canvi. Només 18 minuts ha durat el ple extraordinari a Rellinars amb la moció de censura contra l'alcalde Albert Ferrer. No hi ha hagut sorpresa i amb 4 vots a favor i 3 en contra, l'alcaldia ha passat a mans de la coalició entre Esquerra Republicana i el grup d'independents per Rellinars, el GIR. La nova alcaldessa és aquesta dona, Marta Roquer, de 48 anys. La clau de la moció l'ha tingut l'únic regidor socialista Jordi Adrià. Al maig del 2011 va preferir donar suport a Convergència i Unió, amb qui inicialment va formar govern. Fa 4 mesos, però, va deixar els nacionalistes en minoria i ara dona l'alcaldia a Esquerra sense entrar al govern. I pensem que la llista més votada a les últimes eleccions és la que té de governar en minoria. No serem al govern, pel que el nostre vot pot ser molt important en temes de municipi que no hi hagi concert entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana, com per exemple el de la Ronda del Bosc. El ple ha estat curt, però fred, tens i farcit de retrets per les conegudes males relacions a Rellinars entre Convergència i Esquerra. L'alcalde sortint, el convergent Albert Ferrer, ha lamentat el canvi de postura del regidor socialista i ha qualificat de molt dolenta l'experiència de govern dels republicans. Em sento molt honrat de poder haver treballat pel poble tot el que he pogut i més. I potser per això s'ha presentat aquesta moció, perquè ens hem passat treballant més del compte i traiem moltes coses a l'aire. A partir d'aquí anirem a l'oposició i practicarem l'oposició més leal i nosaltres sí, perquè em coneixeu i el coneixeu sabeu que no sóc dels que vaig a posar pedres a les rodes i farem l'oposició constructiva amb vistes de que el poble, que al fi i al cap és el que a tots ens interessa, pugui tirar endavant i vagi a buscar el millor que pugui. Ho prometo per imperatiu legal. La nova alcaldessa s'ha compromès a treballar pel bé del poble i ha demanat la complicitat de l'oposició. Passa pel compromís que té amb aquest poble, sobretot amb aquests moments tan difícils de crisi econòmica que estan vivint molts veïns i moltes veïnes de la nostra localitat. En segon lloc, voldria dir-vos que posarem al vostre abast, lògicament, a tots els recursos, encara que siguin minsos, que disposa aquest Ajuntament per tal de pal·liar en el possible totes aquestes conseqüències. I per últim, m'agradaria reiterar el nostre compromís amb la feina, la dedicació i la transparència i, en definitiva, fer entre tots d'aquest poble un lloc millor per viure. Un cop acabat el ple, Marta Roquer ha rebut una felicitació molt freda del ja exalcalde Albert Ferrer, també de l'exalcalde Francesc Sales, el batlle d'Ullastrell Joan Ballbé i el diputat Marc Sangles, tots tres d'Esquerra. A més de l'alcaldessa, l'equip de govern estarà format per Raimon Pi i Dolors Moreno. Aquest dilluns ha quedat vista per sentència la demanda presentada per Comissions Obreres contra la direcció de Mútua per intromissió fiscal. El sindicat considera que hi ha hagut tracte de favor envers alguns sindicats.
El sindicat Comissions Obreres ha denunciat la direcció de Mútua per intromissió sindical. La demanda es va presentar a l'agost i aquest dilluns al matí s'ha celebrat la vista. El motiu de la protesta és que en els anys 2011 i 2012 l'empresa va realitzar cursos de formació i acollida per a nous metges residents de caràcter obligatori. En aquestes sessions, segons Comissions, es va reservar mitja hora perquè els representants del sindicat de metges APF presentessin el seu projecte. Quan la resta de forces sindicals van conèixer aquesta deferència i van demanar el mateix tracte, se'ls hi va negar. El representant de Comissions, el grup Mútua, Joan Carles Delgado, assegura que abans d'entrar a la sala hi ha hagut un últim intent de reconciliació. Ara sí, diu Delgado, Mútua ha ofert la possibilitat de fer aquesta sessió amb els residents, però no amb caràcter obligatori i no amb la resta de sindicats. Delgado assegura que des del 2010, quan van començar les negociacions de convenis i retallades, l'empresa ha volgut afavorir sindicats que són més amables amb la posició de l'empresa. Actualment, el grup Mútua Comissions té 17 representants, els mateixos que UGT. SATSE és la primera força sindical amb 18 delegats. Una comissió de 6 persones treballarà per integrar l'estructura de l'Ajuntament al PAME. Serà una realitat en el plaç d'un any. Així ho ha afirmat Alfredo Vega a Canal Terrassa. L'Ajuntament de Terrassa crearà mitjançant un decret d'alcaldia una comissió de treball formada per 6 persones per integrar el Patronat Municipal d'Educació a la seva estructura aquest mateix any. Aquesta absorció dona continuïtat a la trajectòria seguida en els últims anys pel consistori de dissoldre organismes municipals que, segons els responsables, ja no tenen raó de ser, com els antics IMSAPs, IMSET o la Gerència Municipal d'Urbanisme. El cas del PAM és particularment complex pel volum de personal amb què compta, que arriba a les 370 persones, i l'alt pressupost que gestiona, 21,5 milions d'euros. Només en aquestes xifres de nombre de treballadors, de volum econòmic que mou, de diferenciació de diferents serveis que presta, doncs evidentment només això ja li dona una complexitat que evidentment requereix un estudi pormenoritzat perquè això es pugui fer de la manera millor possible, de la manera que sigui més eficient i de la manera doncs, que repercuteixi, que no repercuteixi en el servei que presta. El vapor universitari podria seguir un procés paral·lel al del PAME, també aquest any 2013. En aquest cas, però, la transformació serà molt més senzilla. Tot i mantenir una personalitat jurídica, en l'actualitat el vapor està ja molt integrat a Garbia, que és on acabarà pertanyent. Un dels reptes pendents durant el mandat serà Foment de Terrassa. L'empresa municipal, que es va constituir el 1989 com a instrument per al desenvolupament socioeconòmic del municipi i com a servei local d'orientació, formació i inserció laboral, també s'acabarà integrant en l'estructura de l'Ajuntament. Cada any es diagnostiquen 200.000 casos de càncer l'any. Més de la meitat dels malalts es curen, però l'altra meitat no ho aconsegueix. El càncer, doncs, s'hauria de veure d'una forma més realista i menys optimista, segons l'oncòleg terrassenc Jordi Estapé. Així ho ha dit en una conferència organitzada pels alumnes sèniors de l'UPC. Més d'un 50% dels càncers que es detecten es curen. Tot i això, la societat s'ha instal·lat un excés d'optimisme on hi hauria d'haver més realisme. Així ho ha dit l'expert oncòleg Jordi Estapé aquest dilluns en una conferència organitzada per Actes. El professor denuncia que la prevenció no funciona del tot bé, sobretot en la gent gran, on cada vegada es diagnostiquen més casos. També alerta dels problemes físics, psíquics, socials i laborals que provoca una forta i de vegades excessiva medicació. L'augment del càncer de pulmó en la dona i l'excés de quimioteràpia en malalts terminals són alguns dels problemes actuals als que s'enfronten els especialistes d'una de les malalties més antigues que es coneixen. Els estudis genètics són la gran esperança de futur per combatre el càncer. El tema d'esperança que és la genètica. Des que s'ha descobert el genoma, veiem grans possibilitats cap a una medicina individualitzada, dirigida, és a dir, la que fem fins ara, és una medicina més de bloc, de tothom igual. Però, com que ara a poc sabrem els gens que té el càncer i els gens que té la persona, podem trobar un gran avanç, que serà la medicina personalitzada.
A tot Espanya hi ha més de 200.000 casos nous de càncer a l'any, dels quals la meitat moren per aquesta malaltia. Malgrat els avenços, la prevenció i l'augment d'esperança de vida, el càncer es continua considerant una greu malaltia. El Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya acull l'exposició El Pallars il·lumina Catalunya, una mostra que repassa el procés d'industrialització de Catalunya a través de l'electricitat. Tenen temps per visitar-la fins al 2 de juny. Fa 100 anys, la producció de l'energia elèctrica a la comarca del Pallars va comportar un important canvi en la industrialització de Catalunya, que fins aleshores depenia energèticament d'un esgotat carbó. A la vegada, el Pallars va viure un revulsiu industrial en una comarca enfonsada en una crisi econòmica i social. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica estrena una exposició per fer un repàs al procés d'industrialització de Catalunya a través de l'electricitat. La mostra explica en 7 àmbits com transcorre la història en paral·lel a l'evolució de la tècnica. Els avenços tècnics en la producció de l'electricitat, junt amb els audiovisuals i les peces originals, completen el recorregut. A Terrassa sempre hem viscut molt el procés d'industrialització a partir de les fàbriques, a partir dels vapors i de les xemeneies, i penso que d'alguna manera aquesta exposició ens aporta un enfoc diferent, que és el de les relacions entre els diferents territoris de Catalunya, en aquest cas entre el Pallars i la comarca del Vallès Occidental, per fer que Catalunya es desenvolupés econòmicament. No? La importància que va tenir el Pallars Jussà en concret i el Pirineu en general en el proveïment d'electricitat a les grans zones del país que n'eren consumidores, és a dir, l'àrea industrial de Barcelona. Sense la electricitat que es va produir en els seus rius, difícilment podríem entendre el que va ser la segona revolució industrial a Catalunya i el que ha estat fins ara el procés d'industrialització del país. El Pallars il·lumina Catalunya, 100 anys d'energia hidroelèctrica, 100 anys de patrimoni industrial, recorda que els avenços tecnològics de l'època i la situació internacional va estimular l'enginy de persones tècnica i econòmicament capacitades per aprofitar els rius i els estanys del Pirineu. Saber aprofitar les oportunitats de negoci va completar un creixement i una diversificació industrial a Catalunya i la transformació econòmica, social i territorial del Pallars Jussà. I no deixem el Nectet perquè fins ara cap de l'àrea de conservació, documentació i estudis del museu, Jaume Perarnau, és el nou director de l'equipament. El càrrec és provisional a l'espera del nomenament definitiu a través de concurs públic després de la creació de la futura Agència Catalana de Patrimoni. Perarnau substitueix a Eusebi Casanelles, que es jubila després de 30 anys al capdavant de la institució. Jaume Perarnau és doctor en Història del Patrimoni Industrial per una escola superior francesa i llicenciat en Història per la Universitat Autònoma de Barcelona. Des del 1993, que està vinculat al museu des de l'àrea de conservació i ha fet de documentalista als anys 90 a l'Arxiu Nacional de Catalunya. També ha participat en diferents publicacions en l'àmbit del patrimoni i ha impartit cursos i seminaris en diverses universitats i centres de formació. La segona qüestió, seré molt breu, que us deies de l'ordre personal, és com a persona. Comencem els esports amb hoquei sala masculí. Aquest diumenge es jugava la final en categoria juvenil i finalment l'Atlètic no ha pogut revalidar el títol. Ha perdut contra el Complutense per 1-0. El tercer lloc del podi ha estat per al júnior. Cares llargues i decepció en les files de l'equip juvenil de l'Atlètic. Aquest diumenge no ha pogut revalidar el títol del campionat d'Espanya masculí d'hoquei sala. Tot i jugar a casa, els agarencs s'han hagut de conformar amb el subcampionat i veure com el Complutense alçava el trofeu en imposar-se en la final per 1-0. La medalla de bronze està pel júnior, que en el partit pel tercer i quart lloc ha superat per 7-3 el tenis. Els altres dos equips locals presents en el campionat, l'Atlètic 1952 i el Club Deportiu Terrassa, han finalitzat en cinquena i sisena posició respectivament. La final no ha tingut res a veure amb el partit de la fase de grups, on el Complutense es va imposar l'Atleti per 7-5. Aquest cop, pocs gols, amb una gran disposició tàctica dels dos equips sobre la pista per no cometre penals corners. Al final, però, Mario Álvarez ha aconseguit en aquest tipus de jugada l'únic gol del partit en la primera meitat. En la segona, l'Atlètic ho ha intentat, però s'ha trobat amb un rival molt ben posicionat en defensa i que no ha deixat espais pel llançament. Els de Can Sales han merescut forçar l'empat, però no han tingut sort de cara a porteria. De fet, el porter madrileny, Fernando Terrés, ha estat providencial amb les seves actuacions i per aquesta raó ha estat escollit millor porter del torneig.
El seu company d'equip, Antonio Sanz, ha estat designat millor jugador, mentre que Gerard García, del júnior, ha rebut el premi al màxim golejador de la competició. I en hoquei patins tornem a parlar d'una nova victòria de l'Esfèric. Va ser dissabte contra el Club Patí Vilanova. 3 punts que situen les noies de Xavi Pérez al mig de la Lliga i cada cop més a prop de les places europees. Tercera victòria consecutiva de l'Esfèric a l'hoquei Lliga femenina després de guanyar dissabte amb molta autoritat al Club Patí Vilanova per 6-2. Amb aquest triomf, el conjunt de Guillem Pérez es fiança a la part mitja de la classificació, ocupant la 8a posició amb 20 punts a 9 de les places europees i a 10 ja de la zona de descens. Les agarenques han sortit molt concentrades i decidides a sentenciar el partit ràpidament. Regina Flix no ha desaprofitat una bona jugada col·lectiva per avançar l'Esfèric en els primers minuts. I Anna Font de Glòria ha situat el 2-0 abans de complir-se el minut 6. Un temps mort visitant ha servit per posar ordre en la defensa vilanovina. Les del Garraf, que s'estan jugant la permanència, han entrat de nou en el partit amb el 2-1, obra de Maria Leal. L'Esfèric, però, no s'ha deixat sorprendre. Ha tornat a guanyar l'esquena a la defensa rival i Marta Montpar ha col·locat el 3-1. Amb 2 gols de desavantatge, el conjunt de Jordi Costa ha pressionat en defensa, ha robat una bola mitja de la pista i Patricia Miret ha fet el 3-2 abans del descans. L'equip de Pérez ha continuat amb la seva aposta valenta en atac durant el segon temps i 3 gols al contraatac han acabat ensorrant el seu rival. Montpar ha fet el quart pel seu equip. Un error defensiu de les visitants ha permès a la mateixa jugadora muntar un ràpid contracop que Flix ha convertit en el 5-2. El 6è i últim gol l'ha marcat Montpar aprofitant la seva velocitat al contraatac. Dissabte l'Esfèric té una nova oportunitat de sumar 3 punts, ja que rep a casa el Cerdanyola, equip que lluita per no entrar en llocs de descens. L'escola de futbol Bonaire ha perdut la categoria de forma matemàtica a la segona divisió femenina quan queden encara 5 jornades per acabar la Lliga. El descens s'ha consumat aquest mateix diumenge després que el conjunt de Dani Oréndez hagi perdut per 2-6 contra el Lloret, equip que marca ara mateix la salvació. La clau d'aquesta última derrota ha arribat en el primer temps quan les agarenques han encaixat 5 gols. Tot i les dues dianes de Sandra, el Bonaire no ha tingut opcions per remuntar en la segona meitat. Últimes a la classificació, amb 6 punts, les terrassenques tornaran a jugar la temporada vinent a la preferent femenina. Abans, però, queden 5 partits per disputar. El primer, aquest mateix diumenge, al camp del Lleida. El 29 de maig de 1913, el compositor rus Igor Stravinsky creava una de les obres més revolucionàries de la història de la música clàssica. La consagració de la primavera innovava en harmonia, ritme i timbre. Va ser creada per als ballets russos i la seva estrena a París va anar acompanyada d'un fort escàndol i múltiples crítiques. Per celebrar el centenari d'aquesta mítica peça, el Conservatori de Terrassa ha programat diverses activitats. Alumnes de piano participaven aquest dilluns en una de les classes obertes que ofereix el Conservatori amb motiu de l'any Stravinsky. L'Escola de Música ofereix durant aquest 2013 una àmplia programació per commemorar que el 29 de maig es compliran 100 anys de l'estrena de la Consagració de la Primavera, obra cabdal del compositor rus que marca una nova manera d'entendre la creació en el camp de la música artística al segle XX. Des del febrer i fins al maig, el centre acollirà nombroses activitats al voltant de la figura del mestre, que culminaran amb la posada en escena de l'obra el 26 i el 29 de maig, en la seva versió per a piano a quatre mans i amb la col·laboració del Conservatori Superior de Dansa de l'Institut del Teatre de Barcelona. Al llarg d'aquests mesos també està prevista una conferència oberta a tothom sobre les versions coreogràfiques de la consagració, el 9 d'abril. Una altra xerrada abordarà el piano del segle XX el 22 d'abril. A més, exalumnes del Conservatori que estan estudiant a centres superiors de Catalunya o ampliant els seus estudis a París faran un concert divendres 12 d'abril. D'altra banda, grups de l'assignatura de música de cambra interpretaran obres originals o arranjades d'Stravinsky en una activitat gratuïta que es farà l'11 d'abril. Doncs amb aquesta notícia hem arribat al final. Tindrà més informació al canal Terrassa Vallès, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. Gràcies per la seva atenció i fins demà, que passin una bona tarda.